Parlem de l'Amazònia. I abans de començar una pregunta, tu creus que és només una selva? Perquè jo també ho pensava, però quan vaig començar a investigar vaig descobrir que és molt més gran del que imaginava. Amazònia ocupa aproximadament 5 milions de quilòmetres quadrats, perquè et facis una idea, a Espanya hi cabria més de 10 vegades, sí, més de 10 Espanyes dins d'una sola selva. I no està només al Brasil, també s'estan per Perú, Colòmbia, Bolívia, Venezuela, Equador, Guaiana, Surinam i la Guaiana francesa. Bàsicament ocupa una gran part de Sud-amèrica. Ara bé, una de les preguntes que més em feia, hi viu gent allà? I la resposta és sí, molta més de la que imaginava. Es calcula que milions de persones viuen a la regió amazònica, algunes en ciutats, altres en pobles petits i també hi ha tribus. Algunes mantenen moltes de les seves tradicions i algunes altres continuen vivint amb molt poc contacte amb el món exterior. De fet, encara existeixen tribus aïllades, persones que pràcticament no tenen contacte amb la ciutat moderna. I això avui en dia em sembla increïble, però la gran pregunta és: com sobreviuen? Doncs coneixen la selva millor que ningú, saben quines plantes es poden menjar, quines serveixen com a medicina, on pescar, on caçar i com construir habitatges adaptats al clima tropical. Mentre nosaltres necessitem Google Maps, ells són capaços d'orientar-se en una selva enorme. Ara anem amb els animals, perquè aquí és on les coses es tornen boges. A l'Amazònia hi viuen més de 400 espècies de mamífers, més de 1.300 espècies d'ocells, milers d'espècies de peixos i milions d'insectes. Comencem pels caimans, perquè molta gent pensa que només n'hi ha un tipus, però no, a l'Amazònia n'hi ha diversos. El més famós és el caimà negre, que és el més gran de tots. Pot superar els 5 metres de longitud i és un dels principals depredadors de la selva. També hi ha el caimà d'ulleres, molt més petit, però molt més comú. Hi ha altres espècies que viuen als rius i zones inundades. I sincerament, si ja em fa respecte veure un cocodril a la televisió, imagina trobar-ne un de 5 metres. Però els caimans no són els únics protagonistes. També hi ha l'anaconda verda, la serp més pesada del planeta. Alguns exemplars poden superar els 6 o 7 metres. Imagina una serp més llarga que un cotxe. No, gràcies. Després tenim el jaguar, el gran felí de l'Amazònia. És tan fort que pot possegar directament el crani de les seves preses. I és un dels depredadors més temuts de la regió. També hi ha capibares que semblen hàmsters gegants i són els rosegadors més grans del món. Les piranyes, els dofins roses de riu, els tucans, els guacamaris i les granotes verinoses de colors. Aquestes petites granotes tan boniques que et fan pensar quina monada, i resulta que és millor no tocar-les perquè algunes poden ser extremadament tòxiques. I ara una altra pregunta. Es pot visitar l'Amazònia? Sí. Hi ha excursions al Brasil, Perú, Colòmbia i altres països amazònics. Pots navegar pels rius, dormir en lodegues al mig de la selva, veure animals salvatges i visitar comunitats locals, però no és un viatge qualsevol. Aquí la natura és la que mana i això és el que fa que sigui tan especial. Perquè mentre moltes parts del món estan completament urbanitzades, l'Amazònia continua sent un dels llocs més salvatges del planeta. I sincerament, més coses descobreixo sobre aquesta selva, més em costa creure que encara existeixi un lloc tan immens, tan misteriós i ple de vida.